Ya. Deu. Cinc, quatre, tres, dos, un. Vinga. Sent vistos i al fons, ojo, frena molt. Esquerrador rodona, obra, té aquí. Per dreta 63, tanque 4, rodona amb tercera. 63, tanque 4, rodona amb tercera. I esquerra 9, tope. Per dreta 8, tope, 80. I ojo, frena, esquerra 6, obra. Ojo, frena, esquerra 6, obra, 30. I esquerra 5, bona empujada i ampla. Per dreta 8, possible tope 40. I dreta 8 tope, per esquerra 7 curta i rapidíssima. Per dreta 8. Per esquerra 8 menys menys, per dreta 7 menys 30. I dreta 65, 10. I ojo frena, dreta 6. 65, 10, i ojo frena, dreta 6. Per esquerra 5 llarga amb tercera. 5 llarga amb tercera, pujada. Dreta 87, final menys menys, tanque a dreta 4. Hòstia. Amb segona, dreta 4 menys, amb 87, final menys menys, tanque dreta 4 amb segona. Ai, si hauré punxat. Oh. I esquerra 5, 20, i dreta 7 llarga, ràpida, amb pujada. Per esquerra 6 menys, no, acaba saltet. 80 vistos amb saltet i al fons, saltet i dreta 7 menys menys. Contra esquerra 86, per dreta tanque 7, menys menys, per dreta 7. Esquerra 86, per dreta 7. Va. Per esquerra 7, tanque 6, per dreta 8 tope. Per esquerra 8 top en feix 100 amb zigzag. Esquerra 8 top en feix 100 amb zigzag. I al fons, ojo, frena molt, esquerra 8 menys, menys, per dreta 5, bona. Sobre. Per sobre. Ah, per sobre, perdó, sí. 100 vistos, al fons, dreta 9, menys, menys, per esquerra 6, tanca 5. 40, pujada. I ojo, frena, 5, esquerra 53, menys, contra dreta 4, més bona. 53, menys, contra dreta 4, més bona. 10, i dreta 5, llarga, obre 8. Menys, menys, frena, esquerra 6, puta, rasant, esquerra 6, puta. Esquerra 6, menys, puta, va. Dreta 8, tope, i ojo, frena molt, dreta 5, menys, rodona amb tercera. 5, menys, rodona amb tercera, 30. I esquerra 84, acaba 7, menys, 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 ai, menys, menys, curta, midi. I ojo, frena 20, dreta 4. Ojo, frena 20, dreta 4, no exterior, tercera, 100 vistos. I al fons, esquerra 2, menys, cruce, midi, 40. I Sassar, dreta 8, menys, menys, per esquerra 6, tanque 5, vale. I Sassar, dreta 8, menys, menys, per esquerra 6, tanque 5. Per dreta 8, tope, 40. I esquerra 7, tope, llargant fer, acaba 9, tope, 100 vistos. És una dreta 7, no? Ai, dreta 7, perdó. Va, va. 100 vistos, i al fons, esquerra 4, menys, amb tercera, ai, amb segona, perdó, 30. Segona aquí, 30. Què més? Dreta 4. Dreta 74, perdó, tanque així ràpida, 80 metres. I rasant tope. Rasant tope. I ojo frena molt, 50, i dreta 63, tanque 5 llarga. 63, 60, tanque 5? Sí, 63, tanque 5 llarga, 60, i ojo frena esquerra 5 menys, menys, amb segona, per dreta 2, més repeteix. Cruze. 5 menys, menys, amb segona, 10, i dreta 2, més rodona i cruze. Per esquerra 8, tope 30. I esquerra 7, tope en fe 40. I esquerra no, de dreta 9, tope. Per esquerra 8, rapidíssima. 30. I ojo, frena molt, molt, dreta 9, menys, menys, i esquerra 2, cruze, 20. O sigui, 20 i esquerra 2, cruze. 9, menys, menys, i esquerra 2, menys, cruze. I dreta 96, tope final, menys. Dreta 96, tope finalment, esquerra 96, dreta 7, tope final, i ojo frena al fons, dreta 5, ràpida, 40. Dreta 5, ràpida, eh? Sí, 40. I dreta 88, final menys, per Sassar, esquerra 7, menys, menys, per dreta 82, tanque 7, ton. 82, tanque 7, ton. I esquerra 8, tope. Va. Per dreta 8, tope, 30, i dreta 8, i ojo frena molt, dreta 5, menys, puta. 30 i ojo, dreta 8, frena molt, dreta 5, menys puta, menys, menys puta. Per esquerra 4, estret, per dreta 8, tope 40, i dreta 8, menys. Dreta 8, menys, i esquerra 98, després palla, tanque a 7, menys, menys. Després palla, tanque a 7, menys, menys, contra dreta 2, cruze. Passar. Cruze, passar.
Venga. I esquerra, vull llarga i tope. I ojo, frena dreta, 84, tanque a 3, lenta, tanque a 3, lenta. 10 metres. I esquerra, 4 més, 50. I esquerra, vull llarga i tope, 8.30. I rasant, tope, recte, fe, 150 vistos. Recte, fe, 150 vistos. I dreta, esquerra, 9, menys, menys, 20. I dreta, 7, bona, 50. I esquerra, 9, tanque a 7, rapidíssima. Esquerra, 9, tanque a 7, rapidíssima. Saltet, 30. I dreta, 9, acaba, saltet, tope, recte. I esquerra, 9, menys. Per dreta, 8, menys, menys. Per esquerra, 95, parat. Acaba, a dreta, 2, menys. Vale? Aquí està la 9, menys, menys, acaba a dreta 2. Parat, no? Estret, midi, sí, parat. Bueno, no hi diu parat, però... Bueno, ja sí, està bé. Va. I esquerra 8, tope, dreta 8, tope, i esquerra 9, tope, i ojo, frena, 50, es frena molt, 50, esquerra 7, menys, menys, contra, parat, dreta 3. Segona, la 3. 40. Pedro. Deixa segona i esquerra 3. Menys, 50. I dreta 8, tope, i ojo, frena molt. Esquerra 9, menys, menys, 10, i dreta 6, ràpida, 30. Sí, ràpida, 30. Dreta 96, finalment, menys, parat, per esquerra 2, cruce, possible ton. Esquerra 2, cruce, possible ton. No t'hi fotrem ton. I esquerra 74, finalment, menys, per dreta 5, lenta. I esquerra 6, llarga, amb pujada. I dreta 98, final menys, menys, per esquerra 6, tanque a 5, 40. I esquerra 7, curta, obre a 8, i ojo, frena molt, dreta 5, tanque a 4. Repeteix. 7, tanque, obre a 8, i ojo, frena molt, 30, dreta 5, tanque a 4, puta, amb tercera. 100, amb baixada. I saltet, tope, i ojo, frena poc, mini saltet, i esquerra 8, ràpida. Uah! I esquerra 8 ràpida, i ojo, frena, esquerra 5, tanque a 5 ràpida, esquerra 6, tanque a 5, ràpida. I dreta 96, tanque a 7, rapidíssima, amb asfalt. Va. Dos saltets, tope, i ojo, frena molt, molt, 50, parat, dreta 62, tanque a 2. Esquerra, perdó, 62, tanque a 2, cruce. Perdó, eh? I dreta 7, llarga, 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 tope. I ojo, frena, esquerra 5. Per dreta 8, tope, sobre rasant. Aquesta és esquerra 5. Sí, 5. Per? Per dreta 8, tope, sobre rasant, 50 metres. I esquerra 88, bona, tanque a 7, ràpida i estret. Per dreta 9, tope, 150 vistos. I al fons, ojo, frena molt, molt, esquerra contra dreta 1, cruce, midi, passar. I rasant, tope, 20. Ai. Gira, eh? Sí. Que xunga. I esquerra 6, tanque 5, llarga. 30, i ojo, frena dreta 4 en tercera. Ojo, frena dreta 4 en tercera. 80 metres. I al fons, ojo, frena molt. Esquerra 3, per dreta 8, tope, 20. Esquerra 3. Per dreta 8, tope, 20. Ai. Bueno, menys mal que hi ha tros. A lo tros. Vinga, i ara esquerra 9, tanque 7, menys, menys, parat. I dreta de 9. Sí, dreta 2 més, cruce, bona, ampla. Sí, sí, ja vaig bé, ja. Sí. Collonot, vas. Per esquerra 5, llarga, ràpida, aguanta, i dreta 76 per fora, tanque a 5, menys, menys. Com? 76 per fora, dreta 5, menys, menys. Ai, 76, tanque a 5, menys, menys. Vale. 20 metres. I ara què passa? No pot ser. Uita, un menys. Esquerra 5, llarga, final. M'havia quedat dues pàgines posades, tio. Tanque. Ja està. Les tenia passades. L'has parat aquí? No. 8.45 o així. Bueno, bé, no? Sí.